El següent pas serà afegir actuacions i marcar responsables i dates d'aquestes. Per fer-ho, dins del menú general, anirem a concreció del projecte. Ens tornen a sortir els 5 temes que ja ens van sortir a la diagnosi. Clicarem en el tema que vulguem començar a afegir actuacions i clicarem a Ves al projecte. Ara s'obre la finestra de propostes d'actuació. En principi, ens surten totes les propostes d'actuació en els diferents àmbits del centre, de l'aula i tal, i a més ens surten filtrades tenint en compte els resultats de la diagnosi, les qüestions que ens van sortir no satisfactòries. Si volguéssim, ja podríem començar a anar mirant totes les actuacions que ens proposa, decidir quines volem, o podríem filtrar per àmbits. Podríem dir, comencem per l'àmbit d'aula. Li deixem marcat que només ens proposi actuacions tenint en compte el resultat de la diagnosi i cliquem a cerca. Aquí ja tenim totes les propostes pel que fa a l'àmbit d'aula. Hauríem d'anar-les llegint i marcar les que volem afegir al nostre pla TAC. Per exemple, jo marcaré aquestes dues primeres i un cop ja hem decidit les que volem, desem. I ara ja tenim les que nosaltres hem triat per l'àmbit d'aula. I les podem editar igual que ha passat abans, si cliquem al llapis. Ah, tenim l'actuació. Aquí podríem afegir quins recursos hem d'utilitzar per fer aquesta actuació. Hauríem d'afegir els responsables de tirar-la endavant i la data d'inici i la data de fi. Aquí escriuríem els recursos, el responsable per aquesta actuació, per exemple, la comissió TAC, data d'inici, i data de fi. I per acabar, desem. A part, si hi ha alguna actuació que volem fer al nostre centre i que no surt a l'aplicatiu, tenim aquest botó Afegeix. I aquí podríem ja afegir, escriure l'actuació que volem fer, els recursos que necessitaríem o que utilitzaríem i també el responsable, la data d'inici i la data de fi.